Avui l'Elsa Artadi i jo mateixa us hem volgut convocar aquí per explicar-vos com estem evolucionant aquest congrés fundacional d'aquest nou partit que és Junts. Dissabte, de fet, donem el tret de sortida al congrés de Junts amb un potentíssim acte virtual a les 12 del migdia que serà retransmès a través de les nostres xarxes socials. Evidentment, hi participaran el president Puigdemont, Jordi Sánchez, i els consellers Josep Turull, Jordi Turull, Josep Rull, Quim Forn, Lluís Puig i també Toni Comín, a més evidentment, d'altres membres del grup impulsor del nou partit, així com representants institucionals també de Junts per Catalunya. De fet, aquest mateix dissabte, a partir de les 15, de les 3, començaran les votacions que s'allargaran fins a la mateixa hora de l'endemà, fins a les 3 del diumenge. I podran participar en aquestes votacions totes les persones que s'hagin ja sumat al partit abans del dissabte a les 2 i que podran votar a través de la pàgina web de Junts. Pàgina, per cert, que renova la seva imatge, el seu contingut. Totes les persones que s'hagin sumat fins a les 2 del dissabte al partit Junts disposaran d'un espai privat, el decidim.junts.cat, des d'on podran consultar tota la documentació i participar des d'allà a totes les votacions. Per tant, és important destacar que el cens per aquestes primeres votacions del dissabte fins al diumenge a les 3 es tancarà el dissabte a les 2 del migdia. Sobre aquest dissabte i aquest diumenge, us faré una breu introducció, després l'Elsa Artadi continuarà. Durant aquest dia, cal que Junts ens dotem de totes aquelles eines més bàsiques, les mínimament imprescindibles, per poder treballar en la construcció de forma absolutament participada, de forma absolutament democràtica, la construcció d'aquest nou partit, Junts, al llarg de les 10 setmanes que dura tot aquest procés. En aquest sentit, es faran una sèrie de propostes perquè necessitem aquestes eines més bàsiques que es sotmetran a votació, com he dit abans, de dissabte de les 3 fins al diumenge a les 3. Aquestes eines mínimes que necessitem per poder iniciar tot el procés constitutiu són el reglament del propi Congrés, l'elecció, evidentment, de la mesa, dels membres que formen la mesa del mateix Congrés, l'elecció de les comissions redactores de les dues ponències, les ponències que ens vindran a definir exactament com són Junts, que són la ponència organitzativa i també, evidentment, la ponència ideològica, la política, també el reglament participatiu del funcionament d'aquestes ponències, que han de perdurar durant aquestes 10 setmanes, l'estructura dels òrgans de govern i, finalment, la rectificació dels estatuts. Les propostes i els documents que se sotmeten a votació han estat elaborats per al grup impulsor, però volem incidir en que les decisions seran única i exclusivament en mans de les persones que s'han sumat a aquest projecte. Precisament aquest congrés, a diferència de la majoria, no és un congrés clàssic dels altres partits de cap de setmana. Per això té una durada de 10 setmanes, perquè nosaltres efectivament posem en valor la participació de les persones que en formen part i la presa de decisions que entenem que forçosament ha de ser de forma desacomplexadament democràtica. En aquest sentit, ara passaria la paraula a l'Elsa Artadi, que ens parlarà una mica del calendari, de l'organització, fins i tot del nom dels equips que formaran la mesa i de les diverses ponències. Elsa, endavant. Moltíssimes gràcies, Marta. Com bé explicaves, és un procés llarg, és un procés de 10 setmanes, que no deixa de ser un inici. En qualsevol cas, aquestes 10 setmanes, tret de sortida, de posada en marxa de Junts per Catalunya com a partit. Avui, en el web que ens explicava ara la Marta, una versió actualitzada del web amb el que vam poder sortir el dissabte passat,
a banda de ser més enriquit i tenir més informació, té aquest apartat especial que és exclusiu per les persones afiliades a Junts per Catalunya i que inclou tota la documentació del Congrés i també inclourà a partir del 26 de juliol totes les eines per participar-hi, tant per votar com per opinar, com per esmenar i, per tant, que es produeixi allà durant aquestes 10 setmanes aquesta interacció entre totes les persones afiliades. A banda dels elements que ha explicat ara la Marta, que es votaran 25 i 26 i que ens han de permetre doncs, tenir aquest procés ric de debat en profunditat d'aquestes 10 setmanes, hi ha dos elements, dos blocs centrals, que diria, més enllà del 25 i el 26. Una, evident, és l'elecció de la direcció del nou partit. Les eleccions a Junts per Catalunya a la direcció es duran a terme el 7, 8 i el 9 d'agost. Per tant, aprofitem aquesta obligació que ens hem trobat d'haver de fer un congrés telemàtic, que ara estem descobrint també tots els avantatges que té, a també poder no haver de centrar-nos en uns horaris d'uns col·legis electorals d'unes hores com molt estrictes i realment doncs, donar temps a la gent que hi pugui anar votant durant tot el dia 7, el dia 8 i el matí del dia 9. A partir del que s'aprovi aquesta estructura de direcció el 25 de juliol, que s'aprovi el reglament electoral, i a partir d'aquell moment del 26 fins l'1 d'agost es podran presentar candidatures a la presidència, candidatures a la Secretaria General, candidatures a l'executiva nacional. Hi haurà tot aquest període, el dia 2 d'agost es proclamaran les candidatures i el dia 3 d'agost començarà la campanya electoral. Comença en aquell moment, no li donem un termini per tancar-la perquè també entenem que en un món de xarxes socials no tindria sentit estar controlant fins a quina hora algú envia un tuit o reenvia un missatge. Per tant, moment d'obertura el 3 d'agost i ho deixem obert. Des del mateix web de Junts per Catalunya, des de les xarxes socials de Junts per Catalunya, també se'n farà difusió de les candidatures, s'habilitaran espais i es donarà difusió perquè totes les persones afiliades doncs, es puguin aproximar en aquestes candidatures. Com es votarà? Quins són aquests òrgans del partit, aquests òrgans de direcció que s'escolliran 7, 8 i 9 d'agost? Hi ha, per una banda, una primera votació, un primer òrgan, que és la presidència del partit. Hi ha la presidència del partit i fins a un màxim de 4 vicepresidències. Això ha quedat volgudament obert, l'estructura, perquè entenem que és la manera que sigui flexible, que ens serveixi per ara, que ens serveixi per més endavant i que ens anem adaptant, no només a les circumstàncies que tinguem, però també que ens puguem adaptar també a les persones que optin a presidir el partit en funció de què és el que volen fer, com pensen que ha de ser la seva presidència i, per tant, que si ho desitgen, s'envoltin d'un equip de fins a 4 vicepresidències. A l'hora de votar, això és una llista tancada de presidència i vicepresidències, les que es desitgi incloure, i desbloquejada. Aquesta seria la primera de les eleccions que han de fer les persones afiliades. La segona elecció és Secretaria General, Secretaria d'Organització i Secretaria de Finances. El mateix, llista tancada, desbloquejada. I finalment, com que l'executiva nacional es composa de 21 membres, hi ha per una banda aquesta segona urna, que podríem dir-li, de la Secretaria General acompanyat de Secretaria d'Organització i Secretaria de Finances, hi ha una tercera urna amb una llista de 18 persones que han d'acabar de completar aquesta executiva nacional. Les llistes d'executiva nacional són llistes obertes i, per tant, poden entrar membres que formin part de diferents candidatures, entraran aquells que siguin els més votats. Evidentment, hi ha el requisit, que no pot ser de cap altra manera, de que a tot arreu han de ser llistes paritàries i les votacions també han de ser paritàries. Aquest seria com el primer gran bloc després del procés del 25 i del 26 de juliol. I el segon altre gran bloc rellevant per la vida diària, política i organitzativa del nostre partit són les dues ponències centrals. La ponència organitzativa, que ens ha de dir com ens despleguem territorialment, sectorialment, ideològicament, i la ponència político-estratègica. Aleshores, què hem fet per fer aquest procés al màxim
de representatiu de les persones afiliades. L'endemà, el mateix 26 de juliol i fins al 15 d'agost, s'obre en l'espai exclusiu pels afiliats diferents fòrums on les persones hi podran anar aportant les seves idees i podran aportar els seus comentaris, els seus debats. Hi ha fins a 10 fòrums marcats per diferents temàtiques perquè es puguin anar endreçant i moderant per part dels membres de la mesa. I això també ajudarà a les comissions redactores, que en parlava la Marta, per fer un primer text, una ponència inicial tan organitzativa i una ponència inicial político-estratègica, que l'hauran d'entregar el 20 d'agost. El 20 d'agost s'haurà d'explicar en els afiliats de Junts per Catalunya doncs, aquestes dues inicis de ponència. Aleshores, s'obre un període de 3 setmanes en el que es torna a donar la veu a les persones afiliades i se'ls permet fer esmenes en els documents per poder-los millorar. Un cop acabat aquest temps, es dona un període de 10 dies per acabar de treballar-ho amb les comissions redactores, anar a treballar, què s'accepta, què no s'accepta, què es transacciona, què encara queda viu perquè no s'ha pogut acceptar, i a partir d'aquí comencen votacions d'esmenes que acabaríem amb aquest 3 d'agost, que és el dia final d'aquest primer congrés de Junts per Catalunya, amb l'aprovació final de la ponència. No se us escapa que entre el que hem explicat la Marta i jo hi ha 3 moments molt marcats on es votaran coses. 25-26, amb totes les coses que ha explicat la Marta, 7, 8 i 9, presidència i executiva nacional, i després, a finals de setembre i fins al 3 d'octubre, per votar les ponències. Per evitar que se'ns quedés el cens tancat, el que hem decidit fer és que en cada moment s'obre i es tanca el cens. És a dir, es tanca el cens, abans explicava la Marta, a les 2 de la tarda del 25, però un cop acabat aquesta votació, totes les persones que s'afilin fins a 48 hores abans de que comencés la votació de la direcció, el cens aquest s'actualitza amb els nous afiliats. I el mateix per les ponències. Es torna a obrir i es torna a permetre que aquells afiliats nous també s'incorporin, de manera que a mesura que tu et vas incorporant durant aquest temps, que entenem a més que serà el gran moment d'incorporacions, tothom s'incorpori amb les mateixes condicions. Pels noms de les comissions redactores, nosaltres hem fet avui, la Marta i jo a més hi érem com a membres del grup impulsor, una reunió amb el president Puigdemont, amb en Jordi Sánchez i amb els consellers a l'exili i a la presó. I ells ens han traslladat doncs, també les decisions i hem validat entre tots no?, els noms de les persones encarregades de les comissions redactores i també de la mesa. Pel que fa a les comissions redactores de la ponència política i estratègica. Hi haurà el conseller Comín, hi haurà el conseller Rull, en Josep Maria Forner, la Marina Geli, en Jordi Sánchez, la Glòria Plana, la Marta Madrenas i jo mateixa. Serà l'equip de 8 persones que estarem encarregats de fer la comissió redactora de la ponència político-estratègica. Pel que fa a la ponència organitzativa, s'ha fet aquest encàrrec que s'ha de validar efectivament el 25 i el 26, s'ha fet l'encàrrec en el conseller Calvet, a la Violant Cervera, l'Anna R, en Jordi Fàbrega, la Gemma Geis, en Quim Jubert, en Toni Morral i la Mònica Sales. I finalment, que serà l'òrgan que durant el Congrés serà la màxima autoritat durant aquestes 10 setmanes, que serà la mesa del Congrés i que també actuarà com a junta electoral en el procés electoral de la direcció, s'ha fet l'encàrrec en el conseller Lluís Puig, que presideixi aquesta mesa del Congrés, que l'acompanyin l'Helena Fort i la Montse Rossell com a vicepresidentes de la mesa, en Raül García, l'Imma Gallardo, en Jordi Sendra, la Glòria Freixa, en Ricard Pérez i la Meritxell Masó com a vocals. A partir d'ara, com us hem dit, d'aquí no res, però ja avui comencem ja a portar tota la documentació d'aquest Congrés que comença dissabte, unes votacions de dissabte i diumenge, en el que també s'obrirà a l'espai aquest decidim.junts.cat perquè sigui l'espai de relació amb les persones afiliades de manera contínua i que hi puguin participar molt activament en aquest congrés. I com sempre, recordar que si algú té qualsevol problema, tant de l'afiliació, qualsevol dubte, qualsevol pregunta, hi som per ajudar en l'adreça hola@junts.cat i en el telèfon 93 655 8268.
I fins aquí totes les novetats que a hores d'ara tenim. Ja un cop conclosa aquesta feina que es va encarregar en el grup dels 50 impulsors, de fer les redaccions, de posar les eines, de ser el mínim intrusiu, que realment només es posin les eines imprescindibles per tirar endavant i fer créixer Junts per Catalunya entre tots. Gràcies. He demanat que ens vagin passant, si voleu, pel xat, aneu demanant torn de preguntes. Aquest calendari també us el passarem amb totes aquestes dates perquè ho tingueu més clar. És una d'aquestes documentacions que us passarem perquè n'hi ha moltes i clar, així us tindreu més clar. De moment tenim una primera pregunta d'en Bernat Vilaró, de l'ACN, per l'Els Sertadi. Hola, sí, és un parell de preguntes més, bueno, una mica tècniques també per completar el que ens heu explicat les dues. Entenc que el dia final que acaben cadascuna de les tres votacions, entenc que donareu a conèixer els resultats aleshores. I d'altra banda, també preguntar-vos si teniu previst aquest cap de setmana, 25-26, si hi haurà intervencions de Puigdemont... És més qüestions tècniques, eh? A intervencions de Puigdemont en directe, si teniu pensat, per exemple, que els presos, els exconsellers empresonats o Lluís Puig puguin tenir també una presència mitjançant, per exemple, cartes, o si els presos, si encara poden tenir aquest tercer grau, podrien assistir físicament en un espai. Ja sé que el Congrés és telemàtic, però imagino que hi haurà un espai en concret on vosaltres estareu físicament allà. I aprofito també per preguntar si els mitjans de comunicació podrem anar a fer imatges en aquest lloc físic, si és que existeix. Gràcies. Perdona, perquè ara m'he oblidat de la primera. Perdona, Bernat. El primer és si les votacions, les tres votacions diferents, es donen a conèixer el resultat. Es dona al cap de dues hores, o sigui, el temps imprescindible que necessitem per compilar les dades, que és un tema tècnic, perquè a més hem estat mirant quina seria la manera més fàcil a nivell tècnic. Encara tenim que hi ha molta gent que està acostumada a votar en papereta perquè és el tradicional, i la veritat és que fins aquest matí hem estat treballant diferents eines per veure quina seria menys disruptiva dins de fer servir vies telemàtiques. Hem fet servir aquest mitjà que explicava la Marta, que és molt senzill, que és a través d'un enllaç d'un correu electrònic que envia directament a la votació i, per tant, el temps imprescindible, que és qüestió d'un parell d'hores, de que es compili tota la informació i donar a conèixer de seguida la informació, tant el 26 de juliol, el 9 d'agost com el 3 d'octubre. De seguida que estigui, dues hores, diguem, però per salvar-nos de que realment es compila bé i és l'única cosa que hem de fer automàticament. La Marta abans ha explicat com seria l'acte polític a les 12 del dissabte. Hi ha un acte polític que evidentment és televisat sense presencial, val? Però com si fos un molts dels actes que veiem políticament doncs per televisió, que a més diuen que es podrà veure per TDT, es podrà veure pel canal YouTube, el deixarem penjat i allà hi ha intervencions, la principal, si m'ho permeteu, del president Puigdemont amb el seu discurs polític, però també hi haurà la intervenció dels presos i dels exiliats que contem que hi podran participar dissabte. Si em permets repreguntar-te si preveieu que els presos hi puguin participar físicament. A hores d'ara tot està previst que hi puguin participar presencialment, que encara tenen el tercer grau viu. És cert que avui hi ha hagut la intromissió, sobretot en el cas de la presidenta Forcadell, no? Que el Tribunal Suprem ha fet saltar pels aires de nou el que és la normativa i la jurisprudència i ha decidit tornar a fer política, aquesta vegada contra la presidenta Forcadell, però de moment els tercer grau segueixen i sobretot nosaltres el que no farem és condicionar-nos tampoc per les decisions i quedar-nos en el relat antirepressiu que és cap allà on ens hi volen portar. Nosaltres contem que això serà així i que podrem i que farem aquest acte polític perquè és la voluntat dels consellers a la presó i l'exili, és la voluntat d'en Jordi Sánchez i és la voluntat del president Puigdemont. Sí.
Si no hi ha repregunta d'en Bernat, donem pas a en Sergi Quitian, de La Vanguardia. Hola, bona tarda. Per la Marta o l'Elsa, més indiferent qui vulgui. Per tenir una referència, amb quants associats esteu ara o preveieu que arribeu a dissabte, per tenir això una mirada de com serà? I una segona pregunta, si en aquest acte ja d'aquest dissabte contempleu o preveieu la participació de membres de l'actual direcció executiva del PDeCAT. La mateixa, Elsa. Doncs la veritat és que tenim molt bones notícies, estem molt contents, perquè de moment ja superem, en només 5 dies, doncs ja superem la xifra de més de 2.000 persones que s'han sumat a aquest projecte. Tenim en compte que no és el mateix que entrar en una associació o que sumar-se un manifest. Aquí hi ha un compromís, també un compromís de treballar per al país i per la independència, però també un compromís econòmic. I, per tant, doncs, la veritat és que estem molt contents i la xifra exacta doncs, d'abans de tancar aquest primer cens, doncs, clar, no la sabem, però estem veient que estem en xifres de 500 persones diàries que es van sumar en aquest projecte i doncs són molt bones notícies, estem, la veritat, molt contents. Respecte a qui acudirà o no en el congrés, doncs sempre hem dit el mateix. Aquest és un congrés, aquest és un partit de portes obertes, inclusiu, que no entenem d'exclusions i, per tant, tothom hi és convidat, tothom hi és benvingut. Qualsevol persona, no tenim interès en saber quin és el seu origen, si ve d'una filiació política o en ve d'una altra, perquè tots estarem en el mateix pla, volem treballar per als mateixos objectius, tots serem Junts per Catalunya i, per tant, en aquest sentit, doncs, si eren o no, com jo mateixa, que evidentment sí que hi seré, doncs que soc del Partit Demòcrata, doncs jo hi seré, no? Però no té més importància que això. Tots serem ja Junts per Catalunya en un únic pla i en un únic nivell i compromesos per treballar per al nostre país i per la independència de Catalunya. Molt bé, gràcies. Donem pas ara a Jordi Eroles, de TV3, que vol formular una pregunta per al Sertadi. Sí, jo volia incidir una mica en el que ha comentat abans el Bernat. Com podem seguir nosaltres, com a periodistes, el Congrés? I ens haurem de limitar a seguir per televisió aquest acte polític de les 12 del migdia o podrem cobrir-ho d'alguna altra manera, si presencialment podrem anar a algun lloc? Aquest és el principal interès que tinc jo en aquests moments. Més tècnics, sí. Els podeu lligar després, també. Vull dir, aquests més tècnico-professionals els podeu acabar de lligar després amb l'Anna, però podeu anar a prendre imatges i després hi haurà el senyal aquest. És un... Enteneu, i bueno, més que ningú vosaltres, perquè ho diu cada dia amb la vostra feina, en aquesta videoconferència, aquesta roda de premsa telemàtica del tot 100%, amb dues persones alhora, que mai havíem fet tampoc així, i per tant tenim moltes restriccions per entrar al plató. De fet, el programa hi participa molta gent, i surten moltes cares, i participa molta gent, perquè la veritat és perquè ens hem trobat que molta gent ens deia que volia participar. Aleshores, també ho hem fet amb diferents formats. Hi ha una part que són vídeos, hi ha una part que és un plató, no? Aleshores, de fet, hi ha dos platós, perquè hi ha el plató de Brussel·les amb l'exili, hi ha el plató a l'àrea metropolitana, pels que som al Principat, i hi ha molta restricció. Podreu anar a prendre imatges, això ho acabeu de lligar amb l'equip de comunicació, i és un format que realment és sense públic, en un moment, no? Ens hem d'estar contemplant totes les possibilitats, inclús que hi hagués un públic reduït, que pogués anar per sorteig dels afiliats, i a mesura que es va anar complicant la situació i per màxima prudència, perquè al final ara és el que és més important, doncs hem anat a mínims, mínims. De fet, bueno, la Marta i jo, que hi haurem d'anar perquè explicarem, no? La part més tècnica del Congrés, també ens han fet un tríum de formularis i està tot com molt restringit, però podreu anar a prendre imatges i després ja es donarà el senyal perquè ho pugui seguir tothom. Sí, volia fer una altra pregunta. Ho dic que tot aquest procés s'acaba el 3 d'octubre.
Per tant, entenc que les possibles eleccions seran després del 3 d'octubre. Això no ens convidi, no decidim. Ningú dels que estan al grup impulsor té la potestat de decidir quan seran les eleccions. El que hem decidit, i aquesta també, en aquestes setmanes hem fet com moltes reflexions, no? Ens hem plantejat moltes coses, perquè també a l'hora de passar d'un congrés presencial de cap de setmana, que genera moltes restriccions, no? Primer, quan vam decidir que ho passàvem a telemàtic, va ser com, ostres, és com més reduït, com menys ric, i després vam veure que no, que ens permetia fer altres coses, no? I ens hem anat transformant i ens hem anat plantejant coses. Aquest també va ser un tema, perquè sabem que és un debat que existeix, sabem també, i en vam participar i vam compartir les decisions que va prendre el president Torra després de perdre el seu escó al Parlament de Catalunya, i per tant sabem que és un tema. Ara bé, no podíem condicionar un element que és tan fonamental, que és el primer congrés de Junts per Catalunya, on s'havien de decidir tantes coses, a fer-ho en una setmana o un cap de setmana. Va existir aquest debat. Es va fer i vam fer pros i contres i vam dir que no podíem, perquè altrament no podíem fer participar a tothom que volgués, no?, portar la seva veu, que pogués fer les seves contribucions. Llavors vam decidir que faríem el mínim imprescindible, el que ens donava confort de que es farien les coses ben fetes. Jo personalment no crec que anem a eleccions en el molt curt termini, donada la situació sanitària que tenim, perquè no tindria sentit complicar i fer un període electoral amb les restriccions sanitàries, però sobretot una aturada administrativa en el moment en què necessitem més que mai mesures socials i mesures econòmiques. I, per tant, nosaltres hem fet el nostre calendari com creiem que és el millor pel partit i per les persones afiliades, i si passés qualsevol cosa, digues eleccions o qualsevol altra cosa, i a la mesa, a partir del 9 d'agost, hi haurà una direcció i, per tant, estan apoderats pel reglament del Congrés per prendre les decisions que hagin de prendre. Si no hi ha més preguntes, Jordi Corbalán, de Catalunya Ràdio. Sí, bona tarda. M'agafo a les seves últimes paraules. Vostès no tenen la potestat de convocar eleccions, però volen tenir la direcció elegida en ple mes d'agost, no? Un mes que no convida habitualment a la participació política i que, en cas que les eleccions fossin a començaments d'octubre, voldria dir que dies després de tenir l'elecció, la direcció elegida, el president Torra firmaria el decret de convocatòria d'eleccions. Per tant, no sé si aquest és un motiu o no suficient com per posar en marxa un procés participatiu la primera setmana d'agost. I lligat amb això, voldria preguntar-li per què passaria aquest cap de setmana en què s'han de fer les votacions de la direcció si només es presenta una única llista a la presidència i a la vicepresidència i si aquesta urna va lligada a la de la resta de càrrecs orgànics, secretaria d'organització, etcètera, etcètera. És a dir, és un tiquet amb la urna 1 i la urna 2, o no sé si m'acabo d'explicar, o van per separat. I després, una curiositat, vostès fan servir indistintament el nom de Junts per Catalunya i el nom de Junts. El partit s'ha registrat com a Junts per Catalunya, però voldria saber com s'acabarà anomenant aquest partit, Junts per Catalunya o Junts? Contesto jo, Elsa? Sí, sí, com vulguis. Sí, d'acord. No pateixis. Sí, i tu acabes de completar. Sí, acabo de completar la de les urnes, si vols. Exactament, exactament. Respecte a les eleccions i a possibles coincidències que acabes de proposar respecte a les dates, doncs crec que hem de dir que en absolut s'ha tingut en compte res respecte al període electoral respecte al Parlament de Catalunya. Ho hem repetit insistentment, no coneixem cap data, ni, i a més és una responsabilitat del mateix president Torra que, atenent a les circumstàncies del país, i ell ho ha manifestat en diverses ocasions també tenint en compte aquí com queda encarrilada aquesta sortida en aquesta crisi sanitària dramàtica que estem vivint, doncs després prendrà la decisió. Per tant, en absolut crec que podríem lligar aquestes dues dates, però és més, també és cert que una cosa és la direcció del partit, l'altra cosa és quan s'hagin d'escollir candidats, i també sempre hem deixat clar que l'elecció dels candidats, en aquest cas, per exemple, la presidència de la Generalitat, des de Junts per Catalunya,
doncs es treballarà, se conformaran els diversos procediments de primàries o els processos democràtics que calguin per escollir els diversos candidats o candidates un cop es convoquin. Per tant, ara tot això seria avançar-nos. És a dir, aquí no hi ha coincidències de dates. El president Torra, quan cregui convenient que sigui el millor moment per al país, excepte que rebi la repressió de nou de l'estat espanyol, doncs, obligant a prendre depèn de quines decisions, doncs prendrà la decisió que cregui més adequada per al país, no? Respecte a la llista de la presidència, ja li deixo a l'Elsa Artadi, el nom és Junts per Catalunya, nosaltres som Junts per Catalunya. El que és cert és que a vegades, doncs, quan t'expresses, tendeixes doncs, a reduir, no? I ens sembla que Junts, doncs, ens surt quasi sense pretendre-ho, ens surt sense voler, a més, Junts ens permet declinar, per Junts per i un espai territorial, una ciutat, un municipi, una sectorial, no? I a vegades és més que ha sigut una fórmula fàcil a l'hora de dir-ho que no una altra cosa, no? Nosaltres som Junts per Catalunya, la ciutadania sap perfectament què és Junts per Catalunya, aquest projecte liderat per el president Puigdemont, transformador, transversal, que lluitarà per la independència de Catalunya i per tenir les millors eines per poder construir el millor estat de benestar. I és això, Junts per Catalunya, i això és el que som nosaltres, i ens heu de perdonar quan a vegades doncs, diguem junts perquè ens és més fàcil a l'hora d'explicar doncs, o d'expressar-nos. I la pregunta del mig potser millor la Elsa. Sí, cap problema. La candidatura a presidència no lliga a la resta. És a dir, no és que el candidat o candidata a presidència del partit proposarà Secretaria General i l'Executiva Nacional, estan separades. Crec que ja ens hem entès. Doncs sí, Jordi, per la nostra pregunta, torn per l'Oriol Mar, del Nació Digital. Hola, bona tarda. Una pregunta que respongui qui vulgui, no tinc cap preferència. La primera és si participarà el president Quim Torra en aquest acte, si prendrà la paraula. I una segona, que és en quin punt es troba la negociació amb el PDeCAT. Sabem que aquesta setmana encara hi havia contactes. Confien en trobar l'encaix i, per acabar, si consideren que perquè es produeixi aquest encaix, el PDeCAT s'ha de dissoldre en aquesta nova estructura que arrenca en dissabte. Moltíssimes gràcies. Contenta. La primera la pots contestar, Elsa? Sí. Sí, com vulgueu. Està previst que el president Torra hi participi. Està previst, ja ho he dit, i de fet hi participa molta gent. No crec que trobem massa cares a faltar, diguem-ne. Hi participarà tanta gent com hem pogut posar-ho en un acte prou àgil, que no es fes massa, tampoc massa llarg, perquè el que volem és que la gent el vegi i que escolti els missatges. I jo, ara abans de passar-li la paraula a la Marta, el dia 25 no acaba res, el dia 25 comença tot. Per tant, el que s'hagi arribat a fer, les persones que s'hi hagin incorporat el dia 25, fantàstic, són superbenvingudes. Les que s'incorporen a partir del 26, potser encara més, jo diria, en el sentit de que un partit es fa gran amb la darrera persona que entra, no amb la primera. I, per tant, la darrera persona que entra és tan important com qualsevol altra. Per nosaltres és un període i un procés obert sempre i cada dia. El 26 de juliol i el 3 d'octubre, quan acaben les ponències, i el 4, quan haguem acabat el Congrés. Sí, i efectivament, seguint aquesta línia que deia la Elsa, doncs sí, jo estic segura que la gran majoria de la gent del Partit Demòcrata voldrem confluir en aquest nou partit polític. I dic que n'estic segura perquè, de fet, doncs, ja es va produir un Consell Nacional doncs, fa temps en què una immensa majoria dels consellers nacionals de Junts per Catalunya i del Partit Demòcrata ja va decidir aquesta confluència cap a Junts per Catalunya i cap a aquest nou partit, no? I, per tant, estic convençuda que aquesta és la voluntat majoritària i quan això és així, quan la voluntat majoritària és la de formar part d'aquest
espai, aquest partit polític tan ampli, tan transversal, que ja ens el sentim nostre, també, la gent del Partit Demòcrata, perquè també l'hem ajudat a construir, també n'hem format part, hem sigut doncs una vàlua important també, doncs jo crec que sí, que vaja. La meva opinió és que segur que hi acabarà havent una entesa i que la gran part, la gran majoria de la gent de Junts per Catalunya, del Partit Demòcrata, doncs formarà part d'aquest projecte que és Junts per Catalunya. I després, clar, nosaltres doncs no podem respondre al Partit Demòcrata com ha de, si finalitzar, si no, si tancar, si no. Jo podria tenir la meva opinió també com a membre del Partit Demòcrata, però aquesta crec que no és el fòrum on hagi de parlar d'aquest tema, no? Nosaltres aquí, com a Junts per Catalunya, doncs mai direm res respecte a un altre partit, però que sí, és que és evident que aquí ha de quedar ben entesa, perquè és la voluntat majoritària de la gent del Partit Demòcrata, que ja ens sentim de Junts per Catalunya. En tot cas, entenc de les seves respostes que hi haurà voluntat de continuar les converses després del dia 25, com deia ara l'El Sertadi, a partir del 25 comença tot, però m'agradaria que em responguessin si des del grup impulsor del nou partit Junts per Catalunya es defensa la dissolució del PDeCAT, tenint en compte que alguns de vostès en són membres. Defensem que sigui un espai obert, com ho hem dit cada dia, des del primer dia, no ha canviat cap de nosaltres l'opinió, ni que hi havia una data límit, ni que hi hagués res de tot això. Sempre hem dit que és un espai obert, vinguis d'on vinguis, si milites abans en un altre partit, si no milites mai o no ho has fet mai en cap partit, tens una tradició política, una trajectòria professional, és un projecte obert i no ens hem posat cap límit ni cap exclusió, al contrari. Perfecte, gràcies. Moltes gràcies. Donem pas ara a la Núria Orriols, del diari Ara. Hola, bona tarda. Jo voldria fer dues preguntes a l'Elsa i una altra a la Marta. A l'Elsa, has dit que hi hauria molta participació de molta gent i jo volia preguntar concretament si en aquest acte hi haurà la participació de l'expresident Mas o compteu amb el seu suport d'alguna manera al nou partit. I després has dit abans que no creus que hi hagi eleccions a curt termini. I et volia preguntar si el curt termini són a l'octubre o això seria mitjà i llarg termini. O sigui, què és el curt termini per tu? Perquè com que has descartat eleccions a curt termini, si pots concretar què és aquest curt termini. He donat la meva opinió personal, que és la mateixa que he donat cada dia des que va començar la pandèmia. Que ara el que tocava és un govern valent, un govern que afrontés la triple crisi que tenim i que entenem, i és que em sembla que a més ho he expressat d'aquesta manera en altres ocasions, que no dona ara mateix per pujar-nos a sobre un escenari a ballar i estar fent mítings polítics quan estem retrocedint cap a fases anteriors enmig de la pitjor crisi sanitària que hem viscut la nostra generació. Per tant, em sembla obvi que ara mateix el que toca és centrar-nos en les necessitats de la gent, les sanitàries, però sobretot les socials i econòmiques, que s'hi han afegit, que portem ja molts mesos d'aquesta situació, on vendríem ara un govern que deixés de governar i que deixés de posar a fer mítings electorals. Ni un govern, ni una oposició, ni tancar el Parlament de Catalunya per fer això. Per tant, quan el president Torra ja es va expressar, evidentment en un moment en el que no sabíem que passaria aquesta pandèmia, quan es pugui fer ja es farà el que el president Torra decideixi. Però jo no sé si això, perquè és impossible saber quina serà l'evolució de la crisi sanitària. De fet, ningú s'esperava o ningú preveia que el rebrot hagués arribat tan d'hora. Doncs amb aquesta incertesa ens sembla que vivim cada dia. Aleshores, saber a quin dia hi haurà eleccions, quan a més no ens correspon a nosaltres convocar-les, és impossible, però podem fer una reflexió de lògica que crec que entén la majoria de la ciutadania. Però el que toca és treballar per la ciutadania. I quan ens pugui fer, ja es farà. Participarà molta gent abans. Ja he dubtat de si contestar a la participació del president Torra i ja he pensat que ara em matarien els que estan fent l'escaleta. Per tant, ho deixo aquí, de que participarà molta gent i no desvetllo res més, perquè si no, no em deixaran sortir cap roda de premsa més. Vale, li passo la Marta. Però és que no li he acabat de fer la pregunta a la Marta, però et repregunto. Sí, per això li passo
Però em repregunto a tu, has dit que no seria, o sigui, unes eleccions a curt termini no seria pensar en les necessitats de la gent, llavors unes eleccions convocades a l'agost seria no pensar en les necessitats de la gent i seria una responsabilitat moment... posar-se a fer míting. Pregunto concretament a l'agost, convocades a l'agost. Depèn en el moment en el que tinguem la situació sanitària, que fa dues setmanes era radicalment diferent d'ara, que ara fa dos dies sembla que la situació de Lleida millora i que la situació a Barcelona s'està estabilitzant. Per tant, haurem de veure en quina situació ens trobem i en quin moment s'aconsella. Tothom sap que com l'opinió que té el president Torra i el suport que li donem a Junts per Catalunya d'una decisió que va prendre, que era aprovar pressupostos i convocar, aleshores donar la data electoral. Però en aquell moment ningú preveia que hi hauria la pandèmia de la Covid. Això ens ha posat en pausa i ha aturat un munt de coses. Entre d'altres, també el nostre congrés que l'hem hagut de fer el juliol i que per això hem d'acabar de fer-lo durant l'agost al congrés. No? Per tant, depèn de la situació. Jo no sé com estarem el 15 d'agost o el 31 d'agost. No ho sé, no ho sé. I per tant, estic segura que la decisió que prengui el president Torra serà meditada i serà la correcta. El president, o sigui, l'expresident Mas, no sabem si participarà o no, això no... Ja no desvenjo res més de l'acte. I llavors, per la Marta, has dit que en el Consell Nacional ja es va decidir transitar cap a Junts per Catalunya, però hi ha un altre Consell Nacional previst del PDeCAT precisament per decidir sobre el futur del PDeCAT en relació a Junts per Catalunya. Llavors, com a associada del PDeCAT, entens que què hauria de fer aquest Consell Nacional? Permetre formalitzar la doble militància amb Junts per Catalunya o en què ha de consistir aquesta entesa que defenses que hi ha d'haver? Perquè si el PDeCAT com a actor tampoc ha d'ajuntar-se amb una coalició o amb un pacte amb Junts per Catalunya, en què ha de consistir aquesta entesa que defenses amb el Partit Demòcrata? Sí, efectivament, jo com se plantegi exactament aquest congrés que hi haurà també a final de mes, doncs ho desconec, perquè això doncs, ho haurà de decidir la direcció i per tant no sé exactament en quins termes ho plantegen, però jo quan parlo d'entesa, el que parlo és de que des del mateix partit es trobi la fórmula per animar, per il·lusionar, per acompanyar a totes les persones afiliades fins ara en el Partit Demòcrata en aquest altre nou espai. Jo me refereixo a això. És això per mi l'entesa. És a dir, aquest acompanyament, aquest anar junts, aquest dir anem tots plegats cap a aquest nou espai polític, aquest nou partit polític i formem-ne part i siguem-ne doncs, una part important també, no? Però no com a partit, no com a lobby, no com a grup, sinó com a persones integrants d'aquest nou espai polític. Tens el silenci. Si la direcció del PDeCAT anima a tots els seus militants a participar a Junts per Catalunya i, per tant, tots els militants del PDeCAT passen a Junts per Catalunya, llavors el PDeCAT, de facto, què faria? O sigui, llavors aquí és on es planteja la dissolució del PDeCAT, entenc. O que el PDeCAT quedi fora de... No sé, pregunto. Sí, però tal com ho planteges tu, home, és un terme ja jurídic, diguéssim. Si hi ha una entitat sense ni una persona afiliada, doncs jo crec que hi ha de per si. Però nosaltres no, jo mai m'he referit en aquests termes. Des de Junts per Catalunya no ens hem referit mai en termes ni de liquidacions, ni de tancaments, ni de... I no ho farem mai. Nosaltres no ens posem en quines decisions prenguin d'altres persones. Nosaltres el que creiem important és que el projecte pot ser compartit perfectament perquè tenim un munt de coincidències, perquè hi ha un munt de patriotes que treballen pel país i que han treballat intensament per construir aquest estat de benestar. Per tant, en aquest sentit, doncs, és aquesta la voluntat que tenim. Confluïm, treballem junts... Som molt propers, hem de trobar aquesta fórmula de confluència, però això de les persones, que en definitiva una organització no és res més que les persones que el formen. I per tant, en aquest sentit, doncs, el que és important és que aquí aglutinem el màxim de persones possibles que tinguin aquests dos objectius que ja sabeu i que defensem i que tothom identifica en Junts per Catalunya
I és això el que ens preocupa. I nosaltres no ens preocupem en cap cas ni de liquidar, ni de tancar, ni de res, perquè és que ni ens correspon a nosaltres. No formem part de la direcció i, per tant, nosaltres ens interessen les persones. Construir junts aquest nou país, independència de Catalunya. És això el que ens interessa. D'acord, merci. Vam passar ara a en Camilo Vaquero, del País. Hola, buenas tardes. Tenía dos preguntas. En la línea de lo que preguntaba Nuria, a pesar que existe la voluntad de la confluencia, pues hay un escollo jurídico que digamos que es el de la doble militancia dentro del PDeCAT, no está contemplada, y diría que dentro de los estatutos actuales, que es verdad que en un periodo consensual, pues congresual, cambian, tampoco. A la larga, ¿cómo se espera solventar este problema? Porque evidentemente eso significaría que un escollo legal no puede ser doble militante. Y por otro lado, me gustaría saber si nos pueden confirmar si la señora Laia Canet ya es militante de Junts per Catalunya. Això no podem confirmar perquè hi ha una cosa que es diu protecció de dades i per tant no hi tenim accés, ni la Marta ni jo tenim accés. És a dir, nosaltres sabem qui s'ha fet i qui no s'ha fet perquè ha fet una piulada, perquè ha fet una declaració, però no, en tant que el grup impulsor no podem accedir a les dades. De fet, hem de demanar, no?, abans d'entrar a la roda de premsa, com anem d'afiliats, perquè ja sabem que ens ho preguntaran, no? O sabem com va, perquè vam tenir problemes el primer dia de la web, que anava, del web que anava supercol·lapsat, però no sabem qui ho és i qui no és, més enllà de les pròpies declaracions que faci una persona. Sobre la doble militància, no hi ha res estrany. És un partit normal i que tindrà una ponència organitzativa que decidirà sobre doble militància i, per tant, haurà de ser els associats que facin i que les facin. I la resta de partits o la resta de membres que vinguin d'unes altres tradicions, que poden ser un partit o un altre, hauran de decidir en els seus àmbits. Nosaltres podem parlar del que farà Junts per Catalunya i la resta de partits han de parlar del que faran els seus partits o les seves associacions o el que sigui, però nosaltres, Junts per Catalunya, hi haurà doble militància o no? Nosaltres podem tenir una opinió personal i jo l'he expressada, la meva, però qui ho acabarà decidint és el conjunt de les persones afiliades a la ponència d'organització. Ara mateix, com està? Està obert, però està volgudament obert, perquè és un procés de transició, perquè és un procés de naixement i perquè és un procés que no acaba fins al 3 d'octubre. El 3 d'octubre, les persones afiliades decidiran si n'hi ha o no n'hi ha. I a partir d'aquí seguirem caminant. I nosaltres seguirem caminant decidint el que és millor per Junts per Catalunya en cada moment. Tornem a donar pas a Bernat Vilora de la Sena, que tenia una repregunta. Sí, m'agradaria repreguntar a la Marta, en la línia del que estàvem comentant ara la Núria i el Camilo. Deies, Marta, que Junts per Cat no ha parlat mai de liquidar, però avui la diputada de Junts per Cat, Aurora Madaula, en un article parla que, bueno, afirma que no passa res si s'ha de liquidar, diu precisament, un partit per crear-ne un altre si aquest ha quedat obsolet. Vostè, com a associada al Partit Demòcrata, no sé si hi està d'acord, o si prefereix, abans parlava de l'entesa, prefereix que aquesta entesa passi per mantenir, no sé si les sigles o del PDeCAT, la direcció del PDeCAT parla de mantenir almenys el model ideològic dins d'aquest nou partit de Junts per Catalunya. No sé què en pensa d'això, si vostè preveu donar-se de baixa del Partit Demòcrata i en referència a això que deia l'Elsa, que Junts per Cat només pot decidir, no?, pels membres de Junts per Catalunya, no sé si aquest nou partit acceptarà la incorporació de militants que encara constin com a membres d'altres partits i si almenys es donen un marge, no?, de que poden acceptar militants d'altres partits durant, per exemple, els dos primers mesos o com sigui. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs començo quasi pel final. No m'he donat de baixa, com tampoc ho han fet, doncs, els consellers o com no ho ha fet el president o com no ho han fet tantes persones i, per tant, ens sentim també absolutament empoderades per estar constituint aquest nou partit, que és un partit obert i que en els seus, en la seva pròpia organització doncs encara no ha decidit si permetrà o no permetrà la doble militància i, per tant, com sempre diguem i acaba de repetir la Elsa, doncs és un espai obert, aglutinador,
i que ara doncs, obre les portes absolutament tothom que vulgui. Segon, no m'he donat de baixa del Partit Demòcrata. Tercer, que parli la direcció del PDeCAT respecte a algunes de les preguntes que ens feu. És a dir, no estic en absolut empoderada per parlar respecte a decisions que hagi de prendre o no el Partit Demòcrata. Jo el que dic és que jo vull l'entesa i vull que la gent, les persones, puguem confluir amb tranquil·litat en aquest espai aglutinador. És el que jo dic. Després, si hi ha d'haver d'altres repercussions, jo no sóc la persona que ha de respondre això, sinó la pròpia direcció del Partit Demòcrata. Un aclariment, sisplau, Marta, només. Si és que dius que no t'has donat de baixa, però no sé si tens intenció de fer-ho. Jo no m'he donat de baixa i com que penso que pot haver-hi aquesta entesa, crec que en uns dies, en unes setmanes, tot això quedarà resolt. Jo entenc que ara té interès, però jo crec que això quedarà resolt ben aviat. Jo no me dono de baixa, però està clar que soc militant i afiliada a aquest projecte que és Junts per Catalunya, que és on crec que és el projecte de futur, el que pot plantejar una millor estratègia pel conjunt del país, que és el que ens interessa. De fet, treballem per millorar la vida de la ciutadania d'aquest país en tots sentits i crec que el projecte idoni és aquest. I és aquest projecte obert que aglutina tothom, vingui d'on vingui. No, no només ens referim a un únic partit, vingui d'on vingui. Venen persones, formen part d'aquest partit, persones de tradicions ideològiques diverses, no? De l'Ensem, del PSC, de tradicions diverses. Llavors, no sé també què farà el PSC, o què farà l'Ensem, què farà la Crida, què farà... No ho sé, Nosaltres no ens hi posem. Nosaltres parlem per junts, espai ampli, i tothom hi té cabuda. Gràcies. Queda encara una última pregunta que la formula en Jordi Font, d'EFE. Hola, no sé per qui vulgui respondre. Jo volia tornar al tema de les eleccions i de les primàries. Primer pregunta si l'equip impulsor està realment compromès en que l'elecció del candidat, candidata o candidats es farà per via de primàries, per via de votació. I entenc que aquesta votació, de moment, en aquest moment, no està prevista abans del 3 d'octubre. És a dir, que en aquest procés no està previst, per tant, està previst per després. Si les eleccions fossin abans, entenc que es canviaria el calendari, s'acceleraria, entenc que us faria córrer. Com es faria si les eleccions fossin, per exemple, a principis d'octubre? No és un tema que competi al grup impulsor. El grup impulsor, la feina que tenia encarregada per part dels impulsors polítics, si ho podem resumir d'aquesta manera, els impulsors polítics van crear aquest grup impulsor per poder fer la feina operativa i poder arribar al 25 de juliol. 25 de juliol i el 26, quan s'acabi la votació, qui queda apoderat en el Congrés és la mesa del Congrés i a partir del 9 d'agost també la direcció del partit. La nostra feina era precisament fer possible que arribàvem a dissabte, que dissabte i diumenge votàvem, que hi hauria un congrés i acabar de definir doncs, tot el que us hem explicat, com seria aquest congrés, quina forma tindria, què es votaria, quan, tota aquesta feina. I aquesta és la nostra feina. Nosaltres no som ni més importants ni menys importants que qualsevol altre afiliat que decidirà com serà la ponència d'organització. I és en la ponència d'organització on s'han de cloure temes fonamentals, com és la participació, com són les primàries. És evident que anem cap aquí, crec que d'una manera majoritària, més participació, més decisió, i per tant el normal seria que anéssim cap aquí, però s'han de decidir, no compet en el grup impulsor. I de nou, si enmig d'aquestes 10 setmanes de congrés hi ha elements que no estan previst i que fan impossible continuar el calendari o s'ha de treballar en paral·lel, mesa que està apoderada pel reglament i direcció que estarà apoderada pels afiliats. Sí, Marc, si ha quedat tot resolt, donem pas ara a Xavier Balló de CERC Catalunya, que seria l'última pregunta si no hi ha res de nou. Hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta realment bastant similar a l'anterior, però no tant pel tema d'unes possibles primàries, sinó pel programa electoral al qual hauríeu d'anar a unes eleccions. Imagino que
l'eix ideològic del partit el de, es definirà en una de les ponències i, per tant, si hi hagués eleccions doncs, a la tardor, a principi de la tardor, doncs, com hauríeu de fer per decidir amb quin programa i amb quines bases ideològiques aneu a les properes eleccions? De nou, si hi hagués un moment que passa abans del 3 d'octubre, qualsevol element, ja hi haurà una primera participació, ja hi haurà tota la informació també que anirà expressant-se les persones afiliades des del mateix 26 de juliol, amb temes tan diversos des de com avançar en la independència a com hem de fer millors polítiques socials o de lluita contra l'emergència climàtica. Venim d'una tradició, és cert que és la primera vegada que ens constituem com a partit, però Junts per Catalunya hem sigut part de les vostres vides perquè hi tenim relació diària des de fa 2 anys i mig. Venim d'un grup parlamentari que fa 2 anys i mig que fa feina, d'un govern que fa 2 anys que fa feina, d'uns grups municipals que fa 1 any que fan feina. Tenim 3.000 electes, hem passat per 5 eleccions, d'uns eurodiputats, segurament els més famosos del Parlament Europeu. Per tant, comencem de zero en el que són posar aquestes estructures que han de fer créixer i millorar tot el potencial que té Junts per Catalunya per acompanyar sobretot el president Puigdemont, en els consellers, en Jordi Sánchez i a tots els representants per servir a la ciutadania. Però no comencem de zero, comencem de zero en el que és la formalitat. Venim de 5 eleccions on s'han fet programes electorals, s'han fet llistes electorals. Ara, a més, què ens permet? Que tindrem un corpus de gent que són els nostres afiliats que ens hi podrem adreçar, que fins ara no era com tot més eteri, que ens hi podrem adreçar, que els hi podrem consultar, posar les eines telemàtiques per participar, però també per votar, et permet anar fent consultes d'una manera molt ràpida. Aleshores, en eventualitat electoral, doncs, tant la mesa com la direcció, si han de prendre mesures, són mesures que eventualment també es poden portar a validació d'una manera molt ràpida i d'obrir processos de participació i s'ha de veure realment quant temps tens, quant no, amb quines eines disposes, però tot això que ara ens plantegem, fins ara, les darreres 5 eleccions que hem concorregut com a Junts per Catalunya, no les teníem. Ara sí que les tenim. Si passa abans del 3 d'octubre, que jo crec que no passarà, però si passa abans del 3 d'octubre, tenim moltes més eines i sabem a qui hem de preguntar i sabem qui està apoderat per preguntar-ho. Primer la mesa, després la direcció i, per tant, es pot fer a un procés molt més participatiu en qualsevol cas del que hem vingut fent les darreres 5 eleccions. Per tant, pas endavant en qualsevol cas. Hi havia una última pregunta de la Núria Urriols, que era una pregunta tècnica. Li dono pas ara de seguida. No trobo. Ara, no? Ara. No, és perquè això dels grups municipals i de les eleccions que s'han fet successives eleccions fins ara, entenc que Junts per Catalunya, un cop es constitueixi com a amb una direcció, tots els grups municipals en què hi ha també el PDeCAT i passen a ser de Junts per Catalunya, us feu seus, vostres, tots els grups municipals de les eleccions? Treballarà en funció de la situació que estigui i treballant amb la direcció. No és un... Però amb la direcció nova... Amb la direcció de Junts per Catalunya... Amb tots els grups municipals del PDeCAT, també. És que és un procés, no és un procés de 0-1 i el 25 canviar el món. Tot això és un procés gradual que té els inconvenients que van ser destacats que hi hagi l'agost pel mig, que és una circumstància purament pandèmica que ens hagi caigut l'inici del Congrés el 25 de juliol. Però tenim també doncs, això, juliol, agost, setembre, per anar treballant com comencem el curs. No és la primera vegada que els grups municipals van canviant de nom o van canviant de sigles. Serà un procés tranquil que s'haurà de seguir parlant en funció de veure què passa, a veure quines decisions ha pres cada electe. Els electes tenim, ho dic perquè les dues som en el món municipal i també el Parlament de Catalunya, les actes són nostres i cada grup doncs, tindrà les seves circumstàncies i s'anirà acompanyant d'una manera tranquil·la. I ja anirà fent, però això no ho podem fer fins que hi hagi una direcció que vagi fent els contactes amb tots els grups municipals, si cal parlar o no cal parlar en funció de com estigui tot en la direcció d'altres partits, però s'anirà fent una cosa a poc, tranquil·la
I, a més, els grups municipals no tenim eleccions fins aquí 3 anys. Per tant, el que nosaltres sí que insistim és que s'ha de fer un procés tranquil, acompanyat, sense pressionar ningú, sense presses, i ja està, i es anirà fent de manera tranquil·la i endreçada. D'acord, ja està. Merci. Com que no hi ha més preguntes, si us sembla, donaríem per acabar d'aquí la roda.